Aquella pàtria la vaig perdre, sí. Però naturalment, necessàriament, gairebé sense dolor i sense consciència. El que dol veritablement, és deixar-se arrabassar la pàtria de l'enyor, gairebé sense resistència. Aquí reconec la imprudent, imperdonable negligència. Dol que l'estiu, els genolls pelats, un festí de mores, els partidassos a l'era, els arcs projectant fletxes de futur cap al blau, verge de tots els cels, i tantes infinites tardes de desig i aventura, amb dolcíssimes provisions de pa i xocolata, i aquell ardit vaixell pirata que va resistir tant de temps a les tempestuoses aigües del safareig. Dol que ja no arribin ni a cendra de paraules de tota aquella inigualable esplendor. Dol quan ja no s'enyora ni l'enyor.